Avui, a 2:15, se celebrarà el ple que canviarà el nom de Sant Carles de la Ràpita pel de la Ràpita, a seques. Josep Caparrós i l'equip de govern tiren pel dret i canviaran el nom de la localitat, tot i que en la consulta, us recordareu, que es va celebrar el passat 12 d'octubre, no es va superar el llindar mínim del 20% de participació que s'havia marcat al propi consistori. El 67% dels participants es va mostrar favorable, això sí, al canvi. Connectem, doncs, amb els companys de Canal 21 Ebre, amb en Manolo Velázquez i l'Albert Pasqual. Bon dia, perquè ens expliquin una mica tot plegat com es respira a la Ràpita, tot plegat. O hem de dir Sant Carles, encara? Molt bon dia. Encara hem de dir Sant Carles de la Ràpita. Durant unes hores encara serà el nom oficial d'esta localitat del Montsià. A partir de 1:30 es durà a terme este ple ordinari, o un dels seus punts, segurament el més llarg i, evidentment, el més polèmic, serà el canvi de nom per la Ràpita. Per parlar-ne de tot plegat, tenim a la portaveu d'Esquerra a l'Ajuntament de la Ràpita, que és el partit que està al govern, en majoria absoluta, Ona Tomàs. Ona, hi ha hores prèvies en este ple que definitivament aprovarà el canvi de nom. Bé, això esperem que així sigui, que avui poguéssim dur a terme el mandat del poble, no? Que poguéssim fer efectiu aquells 2.228 vots que vam votar a favor de la Ràpita, la consulta popular que vam dur a terme el passat 12 d'octubre. Pesarà que l'opció de canviar el nom de la Ràpita es quedés en el 18%, per tant, a un 2% del que es va acordar per a fer un canvi automàtic? Bé, jo considero que no, perquè les normes del joc van estar determinades des del primer moment. De fet, se van fer públiques a la ciutadania a través d'una roda de premsa que és pública, que ha anat voltant estos dies al llarg de les xarxes, no, socials, per a intentar demostrar i fer públic i palès que va hi haure un acord de govern en el que, efectivament, si s'arribava al 20%, el canvi de nom era automàtic, però en cas que no, hi havia la possibilitat, un tercer escenari, de parlar-ne, dialogar, valorar si realment hi havia suficiència democràtica com per a tirar endavant el canvi de nom o no, i per part d'Esquerra Republicana, este període llarg de mes i escaig de valoració ha acabat culminant en la presa de la decisió de que hi ha legitimitat suficient com per a fer efectiu el canvi de nom. El canvi de nom serà un fet en tant que majoria absoluta del partit al govern municipal. A partir d'ara, quins seran els passos a seguir per a fer efectiu este canvi de nom? A partir d'ara, si avui la sessió plenària se vota favorablement al canvi de nom, a continuació el que se farà serà enviar la resolució, l'acta d'aquesta sessió plenària a la Generalitat. La Generalitat haurà d'avalar el canvi de nom i a partir d'aquí es començarà un procés de modificació d'aquelles parts més democràtiques, d'aquelles parts més administratives i burocràtiques del canvi de nom, però nosaltres pensem que no serà un canvi molt complex, ni molt costós, ni de molta quantificació econòmica, donat que ja fa molts anys que estem treballant en la marca La Ràpita. El que segurament sí que durarà serà en el conscient de molta gent de les nostres comarques o del país per a fer un canvi de xip en el nom del poble. Bueno, hi haurà municipis que costarà més perquè tenen la tendència de parlar de Sant Carles, no? I no de Sant Carles tampoc, sinó de Sant Carles. Però bueno, nosaltres fa molts anys que estem picant pedra per a tornar al municipi el nom originari i així ho seguirem fent. Bé, doncs gràcies, Ona Tomàs, portaveu d'Esquerra Republicana. Des de Sant Carles de la Ràpita, encara acomiadem esta connexió.